Diuen que no és com es comença, sinó com s'acaba, i si no que li diguin a David Gallego, que va passar de fregar-se les mans amb la primera part del seu equip a posar-se-les a les butxaques amb la segona. L'Espanyol B rebia la visita d'un Lleida cridat a ser al play-off a final de curs. Un tot just tornat a la categoria s'enfrontava a un dels candidats a la part alta. Lleida, está hablando del Lleida, un equipazo. Però això no inquietava el filial Perico. Minut 14 de partit i Doncel ja materialitzava el domini blanc i blau, fusionant la porteria de Pau Torres. La primera partida es un espectáculo, míratelo bien. I tant s'ho va mirar el Lleida que els 45 minuts inicials van donar pas a una segona meitat molt diferent. Amb una marxa menys dels locals, el Lleida va aconseguir la igualada. Que creo que ha sido más por bajar nosotros un poquito ese pequeño detalle, esa intensidad. El gol encima de risa, el golpeo es de mentira. Tal com es diu, l'important no és com es comença una cosa, sinó com s'acaba. I més enllà dels punts, Gallego té clar com vol que acabi el seu equip. No es que vamos a estar el sexto, el cuarto, el tercero, pero qué más da, si yo lo que quiero ver a Roca y compañía en primera división.